El conseller d'Educació, Alejandro Fondemora, ha fet avui un pas més en la polèmica per la impartició d'educació per a la ciutadania en anglès. En una conferència de premsa per a presentar les beques de la Generalitat, s'ha negat a contestar les preguntes dels periodistes. Els mitjans de comunicació desitjaven conèixer la valoració de Fondemora de les 24 manifestacions que al llarg del País Valencià es produïren ahir en contra de la decisió del govern autonòmic d'impartir l'assignatura en anglès, així com de la polèmica originada per la notícia que el fill de Fondemora s'encarregarà de la gestió de la Ciutat de la Justícia de Castelló. Fondemora ha contestat així a les peticions dels periodistes. Es rogaria que les preguntes se cenyiren a l'objecte de la roda de premsa. Moltes gràcies. Alguna aclaració? Està tot clar? Pues molt bon dia a tots. Gràcies. No, no, solamente esta rueda que es muy importante. Cap declaració adicional. No res d'altre tema. Moltes gràcies a tots per la seva assistència. Bon dia. El programa de beques que ha presentat avui Fondemora suposa una inversió de 22,5 milions d'euros, un 12,2% més que l'any passat, i beneficiarà 1.700 estudiants i investigadors.